Avui us explicaré el conte de la cigala i la formiga. Vet aquí que una vegada, en un bosc, hi vivien dues amigues, la cigala i la formiga. La formiga era molt previsora i, en canvi, la cigala vivia en la improvisació. Un bon dia, la formiga li va dir a la cigala: «Ha arribat l'hora de començar a recollir menjar. Ja queda molt poc per les pluges, la neu i el fred, i si no ens espavilem, no tindrem res per menjar». «Sí, sí», va dir la cigala, però no li va fer ni cas. La formiga va començar a recollir fruits, fulles, llavors, però no podia deixar de pensar en la cigala. Si no s'espavila, no tindrà res per passar l'hivern. Així que va decidir tornar a recordar-li a la seva amiga: «Cigala, si no t'espaviles, no tindràs res per menjar durant l'hivern». «No pateixis, ja m'espavilaré». La formiga es va quedar pensativa, però no podia deixar de preocupar-se per la seva amiga. Així que va insistir 9 vegades més, però la cigala cada vegada li contestava una excusa diferent. «No pateixis, a mi el que m'agrada és cantar». «No t'amoïnis, a mi el que m'agrada és ballar». «Tranquil·la, a mi m'agrada jugar». «No pateixis, el que a mi m'agrada és saltar». «Relaxa't, a mi m'agrada dormir». «Gaudeix, a mi el que m'agrada és riure». «Tranquil·la, a mi m'agrada xiular». «Diverteix-te, a mi m'agrada fer tombarelles». «No t'amoïnis, que el que a mi m'agrada és dibuixar». I tantes excuses li va donar la cigala que va decidir deixar-la per perduda i se'n va anar. Al cap de pocs dies, i sense que la cigala se n'hagués donat pràcticament ni compte, les fulles ja eren seques, començaven les primeres pluges i feia un fred de 1000 dimonis. «Què faré ara?», va dir la cigala tota trista. «M'he passat l'estiu ballant, rient, jugant, i no he recollit ni una trista llavor. Si hagués fet cas alguna de les 9 vegades que em va avisar la meva amiga formiga. Ara ja és tard. No trobaré res per passar l'hivern». A la cigala se li queia la cara de vergonya. Estava molt arrepentida, però no tenia més sortida que demanar ajuda a la seva amiga. Així que la va anar a buscar. La formiga ja tenia el cau ple de fruits, fulles i llavors, i quan va veure arribar la cigala ja s'imaginava quin problema tenia. «Finalment t'has quedat sense res, oi? 9 vegades et vaig avisar, i tu només has pensat en ballar, cantar, jugar, i ara ja han arribat les pluges i el fred i ja no pots recollir res». «Ho sé, tens tota la raó», va dir la cigala. «Em sap molt greu no haver-te fet cas. Estic tan avergonyida». «Cigala, som amigues des de petites. Així que t'ajudaré i compartiré amb tu tot el que he recollit. Però m'has de prometre una cosa, que a partir d'ara seràs més previsora i l'any vinent treballarem en equip per recollir entre les dues fruites, fulles i llavors per passar l'hivern. Moltes gràcies, formiga, no pateixis. He après la lliçó i la propera vegada ballaré, cantaré i faré tot allò que m'agrada un cop tingui la feina feta». I conte contat, conte explicat, aquest conte s'ha acabat.